a la costa sud de Menorca hi trobam una cala plena d'història. Formada per la desembocadura al mar dels barrancs de Vinyadrís i Son Domingo, Cales Coves es configura com un paratge únic. Un indret on la bellesa natural es combina amb els misteris del passat. Un d'aquests misteris són les inscripcions d'època romana de la Cova dels Jurats. Aquestes repeteixen una mateixa data, el 21 d'abril. Al llarg de la prehistòria i l'època romana, Cales Coves va despertar l'interès dels pobladors menorquins. Al seu entorn s'hi localitzen una necròpolis i un embarcador d'època prehistòrica, un assentament costaner i un santuari d'època romana i imperial. La necròpolis, d'època talaiòtica, està formada per més de 90 coves i pugeus d'enterrament excavats als penyals de la cala. Al seu interior, les comunitats menorquines hi practicaren diferents rituals al llarg de 1.500 anys. Les excavacions subaquàtiques realitzades a Cales Coves evidencien també l'ús de la cala com a embarcador entre el final de l'època talaiòtica i el segle II després de Crist. Però ens centrarem en el misteri de les inscripcions gravades i pintades a la roca que trobam a la Cova dels Jurats. La Cova dels Jurats és una cavitat natural situada al costat oest de Cales Coves. Coneguda també com Cova de l'Església, per les dues capelles interiors que presenta. Actualment disposa de part del sostre esfondrat. A diferència de les altres coves que trobam a la cala, els investigadors van concloure que aquesta va funcionar com a santuari en dues fases d'ús. Els estudis realitzats ens parlen de rituals on el foc i el consum de carn i vi hi tindrien un paper important. A l'entrada d'aquesta cova trobem un registre singular gravat a la roca. Tot i que el pas del temps i els elements meteorològics han fet desaparèixer gran part del conjunt, s'han documentat més d'una vintena d'inscripcions d'època romana. Algunes gravades a la roca i altres pintades. Actualment, una reixa metàl·lica les protegeix de possibles actes vandàlics. Per tal de preservar-les pel futur, s'han documentat mitjançant 3D per tenir-ne una còpia virtual. Així, els investigadors poden visualitzar les inscripcions des de l'ordinador i distingir lletres que a simple vista no es poden veure. Es conserven un seguit de cartel·les de diversos tipus. En alguns casos, encara es pot veure la pintura vermella que omplia les lletres. La seva posició, a l'entrada de la cova, no segueix un ordre cronològic. Sembla que es van fer aprofitant dels millors espais del penyal. Hi trobam cartel·les amb nanses laterals, inscripcions emmarcades i altres que simplement van aprofitar els espais buits entre inscripcions més antigues. No ens ha arribat cap inscripció completa, però gràcies als estudis realitzats sabem que cronològicament et situarien entre el segle II i el segle III de la nostra era. Amb quin objectiu es van gravar aquestes inscripcions a l'entrada de la Cova dels Jurats? Quin significat tenien?
Si analitzem la inscripció més completa, veurem que segueixen una estructura concreta. Primer, hi trobam una datació consular, on s'indica els noms dels cònsols de l'any. Amb aquests noms podem saber quan van fer la inscripció. En aquest cas, es tracta de Marcus Gavius Esquila Gallicanus i Sextus Carminius Vetus, cònsols l'any 150 de la nostra era. Seguit d'aquests noms, hi trobam una data, que es repeteix en totes les inscripcions. 11 calendars maies. Aquesta data correspon al 21 d'abril en el nostre calendari actual. El 21 d'abril era una data molt important pel món romà. Era el dia que es celebrava el Natalis Urbis, és a dir, la fundació de Roma. Després hi trobem la fórmula Hoc Venimus, venim a aquest lloc, seguida de l'abreviatura Aedi, que tant podria referir-se als Aedui, encarregats del temple, o als Aedils, els governants locals. La inscripció finalitza amb un seguit de noms propis que podrien correspondre als Aedi. Però què et celebra exactament en els Natalis Urbis? El naixement de la ciutat de Roma. Aquesta celebració es va fer coincidir amb l'Espalília, una festivitat en honor de la deessa Pales, deessa dels pastors. El Natalis Urbis era un esdeveniment anual ple de significat. La festa tenia profundes arrels en la llegenda fundacional de Roma, que vincula la creació de la ciutat als germans bessons Ròmul i Rem. La tria de la data, el 21 d'abril, es basava en la llegenda, establint auguris propicis per a la fundació de la ciutat. El fet que totes les inscripcions que es conserven a l'entrada de la cova dels jurats aparegui la data del 21 d'abril ens dona la clau per interpretar el conjunt. La commemoració del dia de la fundació de Roma a Menorca ens evidencia la integració de les festes romanes dins les comunitats illenques. Una mostra de la romanització de la petita de les Balears. L'existència de les inscripcions de l'entrada de la cova dels jurats ens marca l'ús de la cova com a santuari a l'època romana i ens ressalta la rellevància d'aquest indret en el marc cultural i religiós del món romà, connectant la remota Menorca amb les glòries de la capital de l'imperi. Amb els seus penya-segats i aigües blaves, que a les coves forma part del conjunt de jaciments talaiòtics recentment declarat Patrimoni Mundial de la UNESCO. Es configura com una zona arqueològica de gran valor per la quantitat i la importància dels seus monuments. La cova dels jurats i les seves inscripcions són un testimoni fràgil que cal preservar. Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge a través del temps per descobrir les històries que s'amaguen darrere les lletres gravades als penyals de cales coves.